Pastrarals i setmanals, mosques monumentals. Què puc fer perquè parin de sortir finestretes amb anuncis? El Papa s'ha d'actualitzar l'antivirus ja! Ei, vols vols? Tu vols vols? Vols aterrissa, vols una escassa. Vols vols? Per fer aterrissa estic jo ara. Vols. Calla, un moment. Intel·ligència. Crea la teva pròpia intel·ligència. Artificial. Un assistent. Necessites un assistent eficient? Un amic. Un amic virtual? Virtual. Ostres. Crea la teva aquí. Provem? A veure... Instal·lant aplicatiu d'intel·ligència artificial. Que guai! Cria l'aspecte del teu assistent virtual. Molt bé. Característiques? Genera. Som-hi. Cabells. Fet. Ulls. Fet. Fet. Boca. Orelles. Fet i fet. Roba. Caram, quin programa més complet. Tria la veu del teu assistent virtual. Si vols, pots fer servir com a model una veu humana preexistent. Hola, Marcel, com estàs? Soc la Gina. 23%. Ubica en arxius nous. 35%. Veig que això es farà llarg. No m'agrada seure i esperar. 39%. Processant. Bufa! Sembla que ara plou més fort. Crec que s'ha encallat. Ara no se sent cap soroll. Ep, 55. És com un camí sense retorn. Vinen els trets elegits. Què fa? 70% això s'accelera molt. 80% instal·lant subrutines flexibles. 90% accedint al sistema central.